He fet una bona dormida i he destinat el matí a fer el manteniment al quad. He trobat un taller a les afores on venien productes Yamaha i hi havia un noi d'uns 30-35 anys on parlava una miqueta anglès i ens hem entès bé per fer el manteniment. Corretja, filtre d'oli, oli del motor i oli del grup del darrere. Tot perfecte per fer molts més quilòmetres que encara em falten fins a arribar al Nepal. Després d'un matí-migdia de feina amb la revisió del quad, a la tarda l'he destinat a fer el turista. He conduït el quad fins a un passeig de vianants que tinc a prop de l'hotel, que és el Chahar Bagh Embassy, un passeig que hi ha un ambient molt jove, hi ha comerç i molts restaurants fast food i variats, i on allà m'he trobat un espectacle de música i ball davant del Museu de Música d'Isfahan. Una tarima amb músics i uns ballarins que estaven donant voltes. Una espècie de dansa sufí turca, aquí no sé si n'hi diuen sama, però Déu-n'hi-do lo ben preparats i en forma que han d'estar els ballarins. A tocar del passeig de vianants i darrere del Museu de Música d'Isfahan hi ha un jardí gran on al mig hi ha el Palau Hasht Behesht, que és de nit i passo de llarg. Demà vindré de dia i el podré veure amb millor llum. Continuo cap a l'est, passant pel Isfahan Light Tunnel, que és el carrer Beheshti Nejat, continuo caminant fins a la gran plaça Naqsh Jahan, entrant pel costat de la gran mesquita de l'Imam Khomeini, i on també hi ha a la plaça, una plaça immensa, tinc entès que és la segona plaça més gran del món després de Tiananmen a Beijing. I aquí a la plaça hi ha una altra mesquita que és la Sheikh Lotfollah i un palau molt guapo, molt interessant, que és el Ali Kapoor. Aquesta gran plaça, Naqsh Jahan, em va impressionar el primer cop que vaig estar aquí, el 2006. És una plaça immensa on té al mig zones verdes, on ara que ja s'ha fet de nit venen les famílies i s'aposenten, es col·loquen amb els nens i passen la nit, porten menjar, porten beure, els nens corren per la plaça, hi ha una zona a la plaça que hi ha una font, pràcticament és una piscina molt poc fonda, on els nens es remullen i es tiren aigua. Hi ha un ambient familiar molt guapo, dona una sensació vacacional. Entenc doncs que han acabat la feina, han acabat el que havien fet de fer durant el dia i venen aquí a la plaça a socialitzar i estar amb la família. Realment tota la ciutat, entre la zona, el passeig de vianants i aquí, aquesta plaça, hi ha una sensació molt vacacional, un ambient molt relaxat i realment doncs, molt divertit. Pràcticament a tot el perímetre de la plaça
hi ha botiguetes que donen a la plaça, però pel cantó al darrere hi ha tot un carrer que queda cobert, que dona pràcticament la volta a la plaça, o sigui, tot el perímetre, i tenint en compte les dimensions d'aquesta plaça, ens podem fer una idea de la gran quantitat de paradetes que hi ha allà dintre. És un ambient molt xulo, molt divertit de veure, i d'aquí me'n torno cap al passeig. Un cop he tornat al passeig de vianants, Chahar Bagh Ebasi, sopo en un fast food iranià al carrer. Resulta que és un cucurutxo de patates fregides amb un munt de salses per escollir. Totes les salses pengen de la taulada i el personal ha de prémer el que aparentment sembla la mamella d'una vaca perquè surti la salsa corresponent. I posteriorment, un granitzat de magrana. Ja amb la panxa plena, m'adreço caminant cap al pont Siosepol, que està damunt del riu Zayanderrud, el riu més llarg de l'Iran, més de 400 quilòmetres. Aquí aquest pont és només per caminar, està ple de gent, hi ha un ambientillo impressionant, sembla realment que tothom està de vacances a aquesta ciutat. Coincideix en que hi ha uns focs artificials per lo que acabem de fer el dia rodó. Perfecte. Que guapo que és Isfahan. No m'ha decepcionat gens, igual que la primera vegada que hi vaig estar. I demà més.